demostrar que quan els líquids s'escalfen es dilaten. Això vol dir que ocupen més volum, o sigui, més espai. També es volem demostrar que quan els líquids es refreden es contrauen. Això vol dir que ocupen menys volum, o sigui, menys espai. Per fer l'experiment necessitem un fogonet per fer escalfar l'aigua, un ansat, aigua, una ampolla de plàstic petita buida, colorant alimentari per donar color, un punxó gruixut, un tubet de plàstic molt prim, 2 pots on hi càpiga l'ampolla, glaçons. També es pot fer amb alcohol o altres líquids. Primer posarem aigua en un ansat escalfat. Mentrestant escalfarem la punta del punxó vigilant no cremar-nos. Quan ja sigui calent, punxarem el tap de l'ampolla. Cal vigilar que no sigui massa gran, però que faci el tub. A continuació, posarem aigua natural a l'ampolla. A mig omplir hi posem una mica de colorant. I remenem. Ara ja podem acabar d'omplir fins a dalt de tot. I tapar amb el tap que ja porta el tub. Quan l'aigua ja es calenta, la posem dins del pot gran juntament amb l'ampolla que ja tenim. I ara esperem a veure què passa. Com podeu veure, l'aigua es dilata i comença a pujar pel tubet perquè ja no cap dins l'ampolla. Ara, a l'altre pot hi posem aigua natural. Glaçons. I canviem l'ampolla de pot i esperem a veure què passa. Com podem veure, l'aigua torna a baixar, es contrau per efecte de refredament. Ara tenim una ampolla petita amb el pot. Hi posem el tap ja foradat amb el tubet. I la posem dins l'aigua calenta i esperem. Veiem que comença a pujar pel tub, es dilata, i ara la posem dins l'aigua freda. I esperem.
sabem que es contrau amb el refredament. Els termòmetres es basen en aquesta propietat dels líquids. La columna de mercuri o d'alcohol. Quan s'escalfa puja perquè es dilata i quan es refreda baixa perquè es contrau. Com que el tub està graduat, per això ens marca la temperatura.